Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a La Teranyina, el programa on parlem amb les entitats i les associacions de Tordera. Avui tenim amb nosaltres en Josep Pujol, el president del Cercle Astronòmic de la Tordera, i en coneixerem una mica de què tracta l'entitat. I bé, de fet, si et vols presentar, doncs qui millor per explicar l'entitat i doncs qui ets que tu mateix. Merci per convidar-nos. Bé, el Cercle Astronòmic de la Tordera ja portem, aquest serà el 17è any que existeix i bueno, ens agrada compartir la nostra afició, que és mirar a dalt al cel i tot el que ens envolta, que és molt interessant i molt maco. No? Com va néixer aquest cercle astronòmic? Perquè, clar, has dit fa 17 anys ja. Fa 17 anys. Farà 17 anys, perdó. Va ser per un grup d'aficionats? Va ser per un grup d'amics? Com va començar? Això va començar amb un pare i una filla. Va començar amb un pare i una filla que els orígens són aquests, no? L'afició entre un pare i una filla i la filla tenia 7 anys, i el pare ja no me'n recordo, els que tenia, i van dir que quan van poder admirar de primera mà, sense que no fos amb teles, ni llibres, ni aquestes coses, el que hi ha per aquí dalt, i el que podíem fer, això no ens ho hem de quedar per nosaltres, això hem de compartir-ho. Doncs, I així va començar una mica la història del Cercle Astronòmic de la Tordera. Molt bé. Volia preguntar-te si sou un grup que feu trobades o teniu un local fix on a partir d'allà sí que es fan altres activitats? Mira, intentem sortir el màxim possible, el que passa, sortir vol dir anar amb els telescopis a zones fosques i fer les nostres activitats a nivell de grup. Que passa que últimament portem molta mala estrogança perquè ho tenim molt tapat tot i no d'allò. Tenim un local compartit, però que ens l'ha cedit l'Ajuntament, que per cert, els dono les gràcies perquè ens va molt bé, que podem fer les trobades, podem fer les reunions, podem fer tallers allà dintre. A nivell intern, de moment ho estem fent així. Llavors, si volem fer una cosa ja una mica més multitudinària, una mica més oberta al públic en general, i intentem parlar amb una altra entitat o un altre lloc de Tordera, que és la Biblioteca de Tordera, que és fantàstica, per poder fer esplaiar-nos ja amb més espai, més d'allò, que per cert ens tracten de nassos, no? El següent. Després comentarem també el tema de la biblioteca, perquè fora de micròfons parlàvem d'un dels temes a parlar aquest 2026. Sí. Abans, però, volia fer un repàs una mica del 2025. No sé com ha anat aquest darrer any i si doncs, hi ha valoracions positives o alguna cosa a millorar. Sempre són positives, sempre, perquè només que puguis avançar, fer un dia, fer una observació, sempre són coses positives. El que passa que ens agradaria poder-ho fer més sovint, no? Ha anat bastant bé, s'han fet moltíssimes activitats a nivell d'escoles, d'instituts, per exemple, a veure, la Font del Ferro de Palafolls, la Ferreries de Palafolls també, després s'ha fet a dalt Orsavinyà, al Prudenci Bertrana, a Sant Joan, a Blanes. Què més? Ja, bueno, s'ha fet l'altre dia aquí amb la Marató de TV3, allà al Mercat. L'altre dia, que per cert no es va poder fer perquè estava tot tapat, no vam poder ajudar gaire en els patges i els astrònoms reals, perquè estava tot tapat, però bueno, vam intentar-ho. Vam veure una per allà mig estampida, però bueno. Sí. I llavors el Brianxa també no va poder ser perquè estava tapat i tot això, però bueno, intentem fer el màxim d'activitats amb escoles i instituts sempre que ens ho demanen, clar. Quin tipus precisament d'activitats o de tallers dueu a terme? Perquè clar, suposo que disposeu d'un material i d'un temps i a partir d'allà doncs, plantegeu una mica les activitats. Sí, mira, tenim dues vessants. N'hi ha unes activitats nocturnes i unes activitats diürnes. Les activitats nocturnes la fem principalment a dalt Orsavinyà, que portem un projector, parlem una mica del que veurem aquella nit, sí, està despejat sempre, sí. Fem una mica de presentació del que es veuríem aquella nit, llavors passem als telescopis, que són 7 o 8 telescopis normalment, o sigui, no és 1 o 2, són 7 o 8, i la gent respon molt bé, sempre tenim bastanta gent,
Penseu que no és anar aquí al costat, són 20 minuts de pujada a l'Orsavinyà i venen expressament a veure'ns i a escoltar-nos el que els hi hem de dir sobre aquella nit, no? Llavors, activitats sí, d'aquest tipus. I després hi ha les diürnes, que són les que es fan normalment en els instituts i tot això, que es parla molt sobre el sol, l'activitat solar, amb telescopis adaptats especialment per tot això, perquè són telescopis normals, però amb uns equips que són molt costosos, però que són molt agraïts, perquè tu pots veure les taques molt bé, i a més les flamarades del sol i tal, i llavors s'explica tota l'evolució de totes aquestes coses. Parlem d'un tema que comentaves que era molt important, així ho catalogaves fora de micròfons, l'eclipsi que hi haurà el 12 d'agost del 2026, si no m'equivoco, ara corregeix-me. Com es viurà aquí a Tordera, per exemple, i quines activitats o quins serveis s'oferirà? A veure, els serveis no ho sé, perquè és el mes d'agost i, sincerament, aquí a la zona de Tordera no serà un eclipsi total, però quasi. Valdrà la pena veure'l des d'aquí. El que passa que jo, a nivell personal, vull intentar fer unes coses. Avui me'n vaig cap a les Castilles a intentar captar el que és la corona del Sol, que això només es pot veure o amb un aparell molt específic, que val una borrada, o si no, només es pot veure quan hi ha eclipsis totals de Sol. I vull intentar fotografiar-lo. Què es faran aquí? Aquí, si no queda ningú, que em sembla que quedarà molt poca gent, aquí poca cosa es pot fer. El que passa que sí, ara estàvem parlant de que hem d'acabar de lligar-ho, perquè encara no ho he dit, però avui miraré a veure si puc trobar la Sílvia de la biblioteca, de fer una xerrada i una presentació sobre la triada d'eclipsis que ens venen el 2026, aquest any, el 2027 i el 2028. I llavors allà explicarem molt acuradament, o al màxim acuradament, per fer una observació de l'eclipsi amb la màxima seguretat. Això és molt important. Comentàvem aquesta seguretat perquè no sé quines mesures s'han de prendre, sobretot per la gent del municipi que no ho sàpiga. Moltes mesures. Penseu que això s'ha mogut a nivell de l'estat espanyol, s'ha mogut des de la Generalitat. Pensa que hi ha implicat el cos dels Mossos d'Esquadra, els bombers, les policies locals, els agents rurals, ambulàncies, el SEM, tot això. Per què? Perquè en la zona de la totalitat, que és cap a la banda de Lleida, Tarragona i tot això, clar, la gent s'aglomerarà o s'ajuntarà molt i pot ser molt perillós. Penseu que és el 12 d'agost, cap a la tarda vespre, penseu que temperatures altes, sequedat extrema segurament, per les tendències que hi ha. Per tant, hi ha d'haver-hi molta cura amb tot això, perquè es anirà a llocs adequats, que ja hi ha una sèrie de llocs adequats, des de la web de la Generalitat ho estan remenant tot això. Penseu que ens van reunir a totes les entitats astronòmiques de Catalunya per intentar aportar idees i tot això, i una de les coses que es va dir és que s'ha d'incidir molt a la seguretat, s'ha de fer molta pedagogia del que s'ha de fer i sobretot del que no s'ha de fer. És molt, molt important perquè ens hi van els nostres ulls. I els nostres ulls només en tenim dos, i si tens una màcula, una taca o una cosa d'aquestes, els ulls se'n van a can Pistraus.
Amb aquest missatge de seguretat i també el que comentaves que des d'aquí, des de Ràdio Tordera, informarem si al final la sol·licitud aquesta que fareu a la biblioteca, doncs com avança. Volia preguntar-te també pels que no es vulguin moure de Tordera i ja sabent totes les mesures de seguretat, en quin punt creus que seria l'idoni per poder contemplar-ho? Doncs mira, hauria de ser de cares observant cap a l'oest, passa que tenim el Montseny aquí, de cares a l'oest i cap a la tarda. El tard em sembla que és cap a les 7, hi ha alguna cosa així, el que passa que aquest serà bastant baix. I aquest és problemàtic perquè el veurem quasi bé acabant, no? I el que sí és de que tot i això no cal refiar-se. Sobretot, preneu les mesures. A la web de la Generalitat ja hi ha totes les mesures adequades per fer l'observació en seguretat. Hi ha unes ulleres especials, valen 3 euros. Escolta, no és el que valen. Exacte. Que no radiografies, no vidres de soldar, diguin el que diguin i assegurin el que assegurin. No. Res d'un vidre fumat. Totes aquestes coses, que s'oblidi. Ho digui qui ho digui. Han de ser unes ulleres especials o, és un tros de caltró amb unes làmines, amb unes filtres especials. Valen 3 euros, 2 euros i pico si en compres unes quantes. No ho sé, sincerament jo no m'ajugaria els ulls. I jo ho estic fent. No m'ajugo els ulls perquè utilitzo instruments i filtres adequats i val molts cèntims, ja t'he dit. Per tant, sobretot, seguretat i paciència. El que passa que ja et dic, aquí serà, si no vaig errat, l'ocultació del sol serà un 99,36, un 99%, aproximadament. Però no es veurà del tot. Per això jo agafo i me desplaço per intentar captar fotogràficament la corona solar, que no l'he vista mai i tinc ganes de veure-la, coi. Home, doncs ja en tindrem informació si s'aconsegueix fotografiar també. Esperem. D'altra banda, també et volia comentar una cosa que t'he parlat fora de micròfons, que era les pluges d'estels i altres efectes aquests. M'has dit que no hi estàs gaire entusiasmat, no? No, a veure, sincerament, la pluja d'estels és les restes d'alguns cometes que la Terra travessa la seva estela, que van passar 15 anys, i el que ens centra són les restes d'aquest cometa que quan s'apropen al Sol deixen anar partícules i tot això, doncs el que veiem com a pluja d'estels és aquesta porqueria, o sigui, aquestes restes que friccionen amb l'atmosfera i llavors s'encenen o veiem aquestes diferents brillantons que tenen diferents colors en funció del material que aporten, vale? Abans que se m'oblidi, també volia comentar, no sé si hi ha alguna activitat abans de tot el tema de l'eclipsi ja establerta per aquest 2026? Sí, ja tenim la Fira del Mercat del Ram, després aquesta és fixa, o sigui, tot va bé. Després, al mes de juliol, farem una observació nocturna també a dalt a Orsavinyà, com cada any, al mes d'agost també, que espero ja tornar a seguir. I llavors al mes de desembre la marató i tal. Entremig farem coses, per exemple a Blanes se'n faran, a Vallgorguina em sembla que també es farà alguna cosa, i després les escoles i instituts que ens ho demanin i això també anirem cap allà. Tothom que vulgui posar-se en contacte amb vosaltres per alguna sortida o simplement per curiositat amb algun tema, com ho pot fer? Mira, a través de Facebook, a través d'Instagram i a través del correu electrònic. Estem construint, que fa molt de temps que l'estem construint, una pàgina web, però és que, sincerament, qui ho ha de fer va molt atrafegat i hem pogut avançar ben poc, però el correu és castor.geminis@gmail.com.
Perfecte. Per tant, si ens busqueu ens trobareu, segur. Doncs com una de les preguntes finals que et volia fer és una mica curiositat. No sé si alguna vegada us han preguntat pel tema d'ovnis o pel tema d'altres efectes o fenòmens que no siguin naturals, per dir-ho així. Us ha passat de trobar-vos amb alguna vegada amb això? Ens hem trobat algunes vegades amb algunes preguntes bastant especials, diguem-ho així. Llavors, què passa? Que van fer una pregunta, no diré quina ni molt menys, però sincerament me vaig trobar una mica cohibit perquè, no home, és molt fàcil. Mira, quan una persona gran, d'uns 30 i pico, 40 anys, que devia tenir aquella persona, amb un nano agafat així, no, jo no li puc dir el meu pensament radical en aquell instant. Per tant, vaig intentar sortir de la manera que vaig poder, contestant educadament, com no pot ser d'una altra manera, però sincerament no sabia què contestar. Preguntes de si hem vist ovnis? Sí, moltes. Moltíssimes. Sincerament, jo l'única cosa que els hi puc dir és que jo no n'he vist mai cap. Jo conec a molta gent, no només d'aquí, sinó d'arreu del món, d'Argentina, d'Austràlia, de molts puestos, i sincerament, a vegades també els hi foto la pregunta, aquesta així, allò per posar el dit a la nafra, no? Sí. I diuen, escolta'm tu, que és que em prens per boig o què? Dic, no, és una pregunta capciosa i ja està. Llavors, bueno, mira, una de les coses que vam veure més estranyes, sembla que va ser l'any passat, el 2024, no, 25, sí, va ser el 25 o el 24, no me'n recordo. Estàvem en un lloc aquí que fem observacions, intentem fer fotografia i tot això, i veiem, una companya ens diu, escolta'm, allò no és pas un avió. I bueno, ens ho comencem a mirar, i bueno, a uns 20 graus sobre el nivell de la terra, més o menys, ostres, que és estrany, sí, no us sembla pas un avió, perquè veies com un llum que bueno, i de cop i volta s'infla, canvia de color i es va apagant. Ostres. Sabeu què era? Vam mobilitzar molta gent, nosaltres, perquè vam ser dels primers de veure-ho. I vam contactar amb una persona que també fa el registre de bòlids i totes aquestes coses, i el vam trucar, li vam dir, escolta'm, mira't a tants graus en direcció nord-nord-oest, més o menys per aquí, i veiem això. Aquest senyor va dir, ostres, va quedar parat, resulta, van fer investigacions i tot això, resulta que era sobre el mar Cantàbric, ho vèiem des d'aquí, i era una prova de la Marina francesa, un míssil sense càrrega, sense l'ojiva i tal, però el van fer explotar. Nosaltres el vam veure en directe, no el vam poder... Bueno, es va fer alguna cosa, però no me'n recordo si es va poder retratar o no, però és que va ser molt ràpid. Penseu que va ser qüestió de 20, 30, 40 segons només. Déu-n'hi-do. I vam quedar una mica esparverats i dius, ostres, què ha passat aquí? Què és això? No? Molt estrany, no? Perquè els bòlids tenen un altre comportament i tot això. Però llavors vam parlar amb aquest senyor i va dir, no, és que és possible que sigui un objecte que ha sortit però que ha tornat a entrar. I llavors aquí s'ha d'anar amb compte amb totes aquestes coses. Doncs és això. Després, al cap d'uns dies, va sortir la notícia de que l'armada francesa havia fet unes proves sobre el mar Cantàbric. Doncs resulta que nosaltres el vam estar veient en directe. Són les coses més... Amb aquesta curiositat, no sé si em deixo algun tema que volies parlar. A veure, en principi no, ja ho hem tocat una mica, intentarem fer aquesta xerrada divulgativa a nivell, intentarem parlar amb la Sílvia a la biblioteca, a veure per quan podríem fer-ho, i llavors el que sí és que es faci divulgació de seguretat, intentarem
La gent que estigui encuriosida sobre el tema dels eclipsis, penseu que ara en venen 3 d'eclipsis. Ve aquest del mes d'agost del 2026, aquest any, després ve el 2 d'agost del 27 en ve un altre, que aquesta vegada jo em vaig cap a Màlaga, a intentar fer una sèrie d'anàlisis de llum i de temperatures i aquestes coses, i després en ve un altre que aquest serà un parcial, és un anular i aquí apenes el veurem, però bé. Sobretot, seguretat, no us jugueu els ulls, sobretot no us jugueu els ulls. No val la pena. No. Per 3 euros, sincerament, no val la pena. Doncs amb aquestes mesures de seguretat, Josep, moltes gràcies per atendre't als micròfons de Ràdio Tordera i esperem amb ganes aquest eclipsi i tot el que vingui en el futur. Esperem. Gràcies. Amb vosaltres ens acomiadem també una setmana més amb la Teranyina i ens trobem la setmana que ve amb una altra entrevista i un altre convidat.